Victòria, estem dins el santuari de Maria Auxiliadora de Ciutadella. Tu ho has dit, és el primer santuari, la primera capella que es va aixecar sota l'advocació de Maria Auxiliadora de tota Espanya. I Ciutadella, precisament com deies, honora a que cap de setmana la seva patrona, perquè Maria Auxiliadora va ser proclamada patrona principal de Ciutadella ara fa mig segle, fa 50 anys, l'any 1964, també fa mig segle que es va fer la coronació pontifícia. Tenim aquí dos convidats que ens ho explicaran a tot seguit. D'una banda tenim el senyor Narcís Frigola, que és el director de la comunitat salesiana del Col·legi Salesià de Ciutadella. Bon cap vespre. Bon cap vespre a tots. I també tenim Antolo Frau, que és el president de la Unió d'Antics Alumnes Salesians, que fa una feina íntimament lligada a la de la comunitat salesiana. Antolo, bones tardes. Dèiem, i ho veus aquí darrere, amics, tenim aquí aquesta capella era la primitiva església que va aixecar el pare Federico Pareja l'any 1893, dedicada a Maria Auxiliadora, no, senyor Frigola? Efectivament, el 1891 va posar la primera pedra i el 93 s'inaugurava aquesta petita església amb molta devoció i amb molta acceptació per part del poble. Fins i tot van canviar el nom del carrer, el carrer del Rovell, i es va posar carrer Maria Auxiliadora per petició dels mateixos veïns. I va ser la primera capella d'advocació mariana de tot l'estat espanyol. Amb l'advocació de Maria Auxiliadora, sí. Hi havia altres capelles que eren més internes de les obres salesianes, però eren d'ús pròpiament intern, eren escoles amb molts internats, però d'ús, diguéssim, públic i d'accés públic a la gent, és la primera capella dedicada a Maria Auxiliadora, efectivament. I veiem darrere nostre una icona que ha estat un regal que s'ha fet a la comunitat salesiana. Aquesta icona, qui l'ha feta? L'ha fet una especialista en icones, que és Anna Maria Gasol. És una dona, doncs, experta en aquest art de pintar icones, i per tant és una icona que té tot un significat. Maria Auxiliadora està en un fons verd que representa la natura, la vida de Menorca. Ella està al mig i està com a sobre protegint una ciutat que és com una nau, un vaixell, que és Ciutadella, tota pintada de blanc. I és des de dia 1 de maig. Toló, una pregunta. Fa 50 anys que es va fer la coronació pontifícia, l'any jubilar, per tant, de la coronació pontifícia de Maria Auxiliadora, i també fa 50 anys que va ser proclamada patrona pel papa. Per tant, enguany coincidint amb la festa de Maria Auxiliadora, és tot un homenatge de Ciutadella a la seva ciutat, no? Així que és. Vull dir, nosaltres hem considerat que era oportú fer aquest homenatge, i a més, que enguany celebres 200 anys des de que es va proclamar la vocació de Maria Auxiliadora pel papa Pius VII l'any 1814, precisament demà, 24 de maig. El 24 de maig, ara fa 200 anys, justament el 24 de maig. I s'han previst tot un seguit d'actes perquè, amics, aquí a Ciutadella d'ella, cada any es fa la processó de Maria Auxiliadora, tot el poble surt seguint la imatge, es fa una eucaristia, però enguany es farà un poc diferent, no, senyor Frigola? Efectivament, enguany serà el 24, que és dissabte, normalment la processó es fa només els diumenges. Enguany el dissabte al dematí s'acompanyarà la imatge de la Mare de Déu amb el Reis del Rosari fins a la catedral, on estarà tot el dia, i allà a les 7 de la tarda hi ha l'eucaristia participada per part de totes les parròquies, la ciutat de la nostra ciutat, on és patrona, i després, a l'acabar l'Eucaristia, se l'acompanyarà una altra vegada al santuari. Serà una cosa també curiosa. Podeu veure aquí a la capella la corona de Maria Auxiliadora. Se la va coronar i se va entronitzar. Però hi ha una cosa curiosa, que és que es coneix com a Maria Auxiliadora dels cristians. I en tot el millor m'ho podrà dir. Això d'Auxiliadora dels cristians se li va dir perquè en un moment donat històric es va demanar l'auxili de Maria Auxiliadora. Així que es va dir històricament, hi va haver diferents batalles on quan quasi bé es veien perduts, doncs demanaven la protecció de Maria Auxiliadora, que els auxiliars com a cristians, normalment en batalles o fets relacionats amb els cristians. Aquí a Ciutadella en concret, el bisbe que ho va demanar la vocació de Maria Auxiliadora, el bisbe Díaz Merino, l'any 1836, molt abans de que vinguessin els salesians, ho va fer per l'especial moment de dificultat que passava a la diòcesi. Ell mateix va morir exiliat a Marsella, vull dir que hi havia moments de dificultats serios. I es va demanar l'auxili de Maria Auxiliadora, sobretot a la batalla de Lepant, recordant que a Ciutadella havien vingut els turcs, a Menorca havien vingut els turcs l'any 1558, i havien saquejat
a Silla i també després a les portes de Viena també es considera que va auxiliar en els cristians enfront dels musulmans. I una cosa que també podem comentar tot això és que és una festa que es viu narcisa amb molta devoció aquí a Ciutadella. No? Efectivament, jo mateix estic impressionat perquè sempre he estat en cases salesianes i aquí a Ciutadella la devoció a Maria Auxiliadora és realment una devoció molt arrelada, està en el carnet d'identitat de molts ciutadellencs. De fet, al santuari és molt fàcil veure persones que venen a fer la visita pregant i aquest mes de maig doncs, l'eucaristia, hi ha tres eucaristies, el dematí, a migdia i al vespre, i hi ha molta concurrència de gent. També celebrar un acte a l'Ajuntament de Ciutadella, que és que estan celebrant exactament, Olo? Bueno, l'Ajuntament de Ciutadella també es va voler afegir a totes aquestes celebracions i va demanar per fer un acte institucional d'agraïment a tot el poble per aquest patronatge, i de fet pues, ell mateix s'han cuidat d'organitzar-ho i nosaltres hi assistim encantats per poder-hi anar. Per tant, ja ho sentiu, amics, a Ciutadella hi ha una gran devoció a Maria Auxiliadora i, contràriament a el que molta gent pensa, el patró de Ciutadella no és Sant Joan, sinó Maria Auxiliadora, patrona principal, i a la qual hi ha una gran devoció religiosa.